Benvinguts i benvingudes al primer programa del nou podcast de la Mercè, Fent Campana. Jo sóc la Martina. I jo sóc la Berta. I per explicar-vos una mica, això és un projecte que s'ha iniciat des dels alumnes d'imatge i so de l'Institut de la Mercè. I res, consisteix en fer un podcast. Aquest és el primer programa pilot. És el primer programa pilot. Com estem perquè sigui el primer programa? Emocionades, estem molt emocionades, tenim moltes ganes d'aquest Hi ha nervis també. Sí. Hi ha una mica de nervis, però... Hi ha nervis, però les ganes davant de tot. Passen ràpid. Molt bé, i deixant una mica com... Vale, és el primer programa. Com estàs, Berta? Com estic jo? Sí, com estàs tu? Jo, però t'ho puc dir amb un color. Digue'm, home, m'ho has de dir amb un color. Clar, però això ho hem d'explicar, què vol dir, com estem amb un color. Va, ho expliquem una mica. Això ve que un dia vam arribar i no sabíem com estàvem, no sabíem com explicar-nos com estàvem, no sabíem... No trobàvem un adjectiu quotidià. Sí, no. I vam dir, bueno, vale, per no dir-ho de manera col·loquial, ho direm amb un color, no? Que és molt versàtil, és molt... Bueno, sí, pot variar molt, té diferents tonalitats i així va quedar. I ara ens diem com estem amb un color. Exacte. Jo avui t'he de dir que durant el dia he estat bastant magenta, Bueno, però ara que estem aquí estic bastant violeta, contenta d'estar aquí. I, bueno, violeta jo relaciono amb flors i violes. és vida, violeta. Sí, contenta, Ets feliç. xulo. Molt bé. Sí. El meu color vida per això és el blau elèctric. Blau elèctric, mola. Que és com estic ara, sí. Sí, el dia d'avui he estat bastant blava i ara estem, Blau elèctric potent. potent, sí. Top. Bueno, Molt i ara que ja sabem com estem, no? De què parlarem? Què tenim a explicar? Avui parlarem en aquest primer programa sobre un projecte que es diu K202, que és un projecte de fons europeu que ha tingut una duració de 3 anys. I van participar diferents països, no? Com eren Finlàndia, Turquia, França, País Basc i Catalunya, no? Espanya, no? Sí. Sí, i en què consisteix, Martina? Explica'ns. Consisteix en convertir un cotxe de combustible en un cotxe elèctric. Sí. I bàsicament, vull dir, ja han estat 3 anys fent això. Sí, exacte, sí, com han estat 3 anys treballant en aquest projecte, no? I a part d'estar cadascú treballant en el seu lloc amb la seva classe, doncs també a vegades es trobaven presencialment al llarg d'aquests 3 anys. I de fet ara, del 21 al 25 de novembre, van venir aquí uns quants alumnes i uns quants professors de cada lloc, aquí a aquest Institut de Barcelona. I res, a part de parlar del projecte i de com ho havien viscut cadascú i de posar en comú, no, al cap i a la fi, també van fer una sèrie d'activitats i bueno, van estar aquí uns dies, doncs... Va ser xulo, vam viure una mica de prop, Sí. que ara tindrem la sort per això del Jesús, que ens expliqui una mica, no, com va anar i com ho va viure ell també. Sí, exacte. Ara li farem una entrevista a Jesús Quadra, que és un dels profes que ho portava des d'aquí a Barcelona. Des de la Mercè. Sí. Bueno, que a la Mercè també el Jesús és el que porta el tema Erasmus. Sí o no? Sí, projecte Erasmus ho porta el Jesús Quadra també. Què Erasmus? Què Erasmus? Jo no. Tu no t'animes, No voto. Que jo sí, a mi m'agrada. No, jo t'hi veig a tu. Jo crec que... Sí, jo t'hi veig. Home, jo agafo unes maletes i me'n vaig 6 bueno. mesos a viure l'experiència d'estudiar fora, de conèixer gent i d'estar jo sola al cap i a la fi fora d'aquí. I com estudies estant d'Erasmus? Jo no podria estudiar. Tu no podries. Home, jo estic ara... Me'n vaig a Finlàndia ara i no, jo no estudio. Jo, bueno, vivo la vida, però estudiar és l'últim que faria, jo crec. Bueno, es tracta de compaginar-ho i al final, doncs, Sí. és una excusa per anar-t'hi i també de fer el teu grupet d'amics de classe. I l'experiència. També t'he de dir, com aquí, Com aquí jo al aquí lloc. estic molt bé. Bueno, però podem marxar uns mesos i després s'hi torna. Sí, podríem dir que aquesta és la conclusió. Sí. Que podríem marxar, no? Però que després sempre hi tornem. I acabem Exacte. tornant. Bueno, vale, Sí. està bé. Per cert, Bueno, jo crec que me'n vaig a fer-li unes quantes preguntes al Jesús t'anava a dir. Quadra, que ens expliqui una mica sobre aquest projecte K202 i li faré una petita entrevista. molt bé, doncs que vagi bé. No ens facis esperar molt, tampoc. No, ens veiem ara. Hola, avui tenim aquí a Jesús Quadra, un professor del Departament de Transport i Manteniment
de vehicles, que ara ens explicarà una mica. És també coordinador del projecte KA202, que estem aquí per fer unes quantes preguntes sobre aquest projecte i que ens expliqui una mica. I també ens acompanya Adrià Roca, que és un alumne de producció d'aquí de l'institut, que també ens explicarà una mica quina relació té amb aquest projecte. Què tal? Com esteu, hola, nois? Bien, aquí, no? Molt bé. Sí? Força Sí. bé. Jesús, explica'ns una mica de què va aquest projecte, en què consisteix. A veure, aquest és un projecte europeu financiat per la Unió Europea dintre del que és l'Erasmus+. Es un proyecto KA2 de asociaciones estratégicas, intercambio de buenas prácticas, en el cual intervienen 5 países y 6 centros de formación profesional de la branca de automoción al País Basc y Cataluña, inclòs. Després està un institut a França, un altre a Finlàndia, un altre a Turquia i un altre que està a Romania. La idea bàsica del projecte era, tenia dues branques. Una era convertir un vehicle de benzina a un vehicle elèctric i l'altra era fer intercanvis de bones pràctiques relacionades amb metodologies d'ensenyança. Com aplicar tot aquest procés de conversió a l'aula amb els alumnat. I com creus que ha sigut l'experiència pels alumnes a l'hora de compartir amb altres països? Perquè entenc que es van conèixer entre ells i van compartir uns quants dies, no? Sí, una de les parts del projecte consisteix en fer participar l'alumnat, alumnat de la branca d'automoció, dels diferents socis que estem involucrats del projecte, i el que es tractava és això, intentar interaccionar entre nosaltres, això que no ens ha permès fer durant el temps de la pandèmia, des del 2020 i el 2021, doncs hem intentat de fer-ho en els darrers mesos i intentar que es relacionin tot l'alumnat promovent diferents tipus d'activitats. Activitats que estaven englobades dintre com formació professional o formació tècnica sobre el que és l'electrificació de vehicles, però també van organitzar activitats culturals. Aquí a Catalunya, aquí a Barcelona van organitzar uns castellers, també van tenir l'oportunitat d'organitzar un tas de swing, un ball molt dels anys 30-40, i després, gràcies a la vostra col·laboració, van organitzar l'escape room, que va estar molt bé. Parlem una mica d'això de l'escape room. Doncs això, com expliques, van venir aquí a fer unes activitats, no? I vosaltres, des de producció d'aquí a l'institut, veu planificar i organitzar un escape room. Explica'ns, Adrià, què veu fer i com va anar. Pues sí, nosotros tenemos que hacer como un proyecto de clase y al final estuvimos hablando un poco entre todos los alumnos y tal, y al final pues escogimos como vamos a hacer un escape room. Entonces pues empezamos como a hablar cómo podemos planificarlo, cómo lo podemos hacer. Y pues más adelante, mientras estábamos organizando todo, nuestra profesora nos dio como una, ¿cómo lo diría? Nos propuso una cosa nueva que haría que el proyecto creciera más aún. Y claro, vinieron la gente de la internacional del proyecto y nos dijo, ¿qué tal veis si vuestro proyecto de clase se incorpora dentro del calendario internacional? Y claro, nosotros al principio pues estábamos en plan como, a ver, que esto ya va a crecer demasiado, en plan, nosotros claro, sabemos la gente más o menos que van a entrar al skate porque serían gente relacionada de la Merced y tal, pero claro, la gente de fuera ya tienes el miedo tal de, y más a unos extranjeros, el idioma, tal. Pues la verdad es que lo estuvimos hablando así un poco tal y pues dijimos, venga, nos lanzamos, vamos a intentarlo y bien. Y además también contamos con muchos pros al estar dentro de la semana, de participar dentro del proyecto. Y bien, al final pues salió muy bien, todos muy contentos
bueno, el feedback, no sé si tú me puedes dar un poco de la gente. Sí, explica'ns una mica com ho van rebre els alumnes. Porque nosotros lo vivimos como muy bien, plan, nos quedamos con un buen sabor de boca. Veu quedar contents. Sí. Yo creo que para el alumnat això ha estat nou, una experiència nova, primerament perquè, clar, són alumnes tecnològics, amb una mentalitat d'aquesta d'automoció, saps, una miqueta diferent, relacionat a lo que és imatge i so, i aleshores per ell jo crec que ha estat una experiència nova. També molts d'ells van participar del taller de caracterització i es va intentar involucrar més en l'activitat d'aquesta manera. I jo crec que la sorpresa ha estat grata, no només per a l'alumnat, sinó que també per al professorat que ha vingut i l'ha viscut, no? I va veure que, bueno, malgrat que el projecte és tecnològic, d'una conversió elèctrica, però a l'institut hi ha més ofertes, hi ha més coses, no? I aquest institut té aquest avantatge de tenir, de disposar d'un estudi com aquest i de disposar d'uns alumnes que s'involucren en una activitat que en realitat és challenger, no? Demana una miqueta d'esforç, perquè, com ha dit, és algo internacional, dius, problema d'idioma, de costums, els finesos són bastant tímids, els francesos són una miqueta més oberts i els Països Bascos també, però l'alumnat de Turquia igual... No, pero todos fueron muy majos, en plan, no tuvimos ningún problema con nadie. No, sí, jo crec que va estar, és a dir, per ell era tot un esdeveniment bastant nou i jo crec que han estat oberts i ho han gaudit bastant. Que guai. Pues molt bé, molt interessant i que guai, no? Això que comentes de que es relacionin entre alumnes de diferents llocs. Moltes gràcies per venir, ens veiem, bueno, amb vosaltres ens veiem ara que tenim un concert i gràcies a tots per escoltar-nos i gràcies Jesús, gràcies Adrià per venir. Gràcies a vosaltres. Gràcies a ti. Bueno, a vosotros sí. Sigue siendo el motor que arranca mi dolor, acuartando segundos sin acelerador. Voy a contraluz, me estampo contra ti. ¿Quién de verdad pensaba que sería para mí? Si lo dijiste tú, no ha habido nada igual. Me estalla la cabeza si me pongo a pensar. Lo has intentado ya, te has quemado igual, pero siendo ceniza quiero estar a tu lado. Quiero estar a tu y empiezo a marearme. Mi mundo entero dando vueltas sobre ti. Apuesto por lo nuestro y se nos va cuando te digo que sí. Distorsiono verdades que como un puñal clavaste en mí, haciéndolo siempre en bucle desde el día en el que te conocí. Me han entrado ganas de verte sonreír por las bobadas que llegas a decir. Me encanta cuando me mirabas así, esperando un beso. En todas partes me da por inventar que cuando cruce te volveré a encontrar. Y sigo yendo al mismo restaurante, me miran raro por no ir contigo al lado. Empiezo a marearme, mi mundo entero dando vueltas sobre ti. Apuesto por lo nuestro y se nos va cuando te digo que sí. Distorsiono verdades que como un puñal clavaste en mí, haciéndolo siempre en bucle desde el día en el que te conocí, en el que te conocí. En bucle desde el día en el que te conocí.
Hola. Guai. Molt bé, Gràcies. Paula, molt guai la cançó, molt maca. Merci. Si ens vols explicar una mica com va començar el teu projecte, com vas començar tu... Vale, doncs, bueno, jo des de petita no, ja m'agrada agafar la guitarra i al final explicar històries no, a través de cançons. I vaig fer en bucle, n'he fet unes altres més i vaig pensar, oye, pues per què no portar-les a un altre territori una miqueta més professional, no? I així també conèixer gent, conèixer maneres de fer. I així he acabat. I En bucle és la teva primera cançó, no? Sí, bueno, vaig treure una que es diu Luna Gris, però bueno, va ser més amateur tot i amb aquesta pues, se suposa que està gravada professionalment. I d'aquí poc trauré Aquario, el 14 de febrer, i després Joder, i bueno, a poc aniran venint cosetes. Molt bé, molt bé. M'han dit pel Pinganillo que tens videoclip i tot d'aquesta cançó. Exacte, sí, fa una setmana va sortir el videoclip i bueno, ja està al YouTube. Paula Cortés, de fet a l'Instagram també Paula Cortés, tots els jocs Paula Cortés. Molt bé, doncs ja et buscarem. Super. Paula, doncs moltes gràcies per venir i Gràcies a vosaltres. acabem el programa aquí. Ens veiem en el següent Fent Campana.